Lo que sí que m'ha deixat absolutament meravellada és el projecte que tenen de rehabilitar el claustre que està al costat de l'església, i la idea que tenen de guanyar aquest espai per a la ciutadania, de poder-lo dotar de plaça així a Beniparrell. És cert que és una obra que és ambiciosa, però ells tenen clar que és un objectiu que també tenen a Beniparrell, i a poc pues nosaltres considerem que des de la Diputació, des de l'Àrea de Patrimoni, ells invertint també en aquelles subvencions que puguen arribar, IFS, PEPOS, jo crec que ho podrem fer realitat, perquè realment és una obra que quedarà per a la posteritat, i és molt bonic veure que els equips de govern tenen clar el que volen. Estem així en el que és el claustre de Beniparrell, els claus dels Carmelites, que bueno, ja hem demanat una ajuda i hem tingut una conversa i una reunió en Emili del Tour per a restauració de patrimoni de lo que és el claustre dels Carmelites, que creguem que també això n'hi ha que treure-ho a la llum perquè la gent de Beniparrell també gaudisca del lloc este, que molts de Beniparrell no saben ni que existeix. I la piscina, que bueno, es va fer realitat l'any passat, ahí hem invertit 200.000 euros, però crec que ha valgut la pena, i jo crec que és per l'ús i disfrut del poble. En el que és els PEPOS del 2016 actuarem per acabar el que és les barreres de protecció, i un poc, com heu vist, la mota que està un poc desfeta i tal, i també ficar un poc d'enllumenat per a que la gent disfruti i gaudisca del lloc este, que és un lloc molt, molt assequible i molt, molt bonic. Fer possible l'accessibilitat en els edificis que fa anys que ja estaven fets amb la Casa de la Cultura, i que van a invertir també diners en això, perquè les rampes que hi ha ara no complissin les normes d'accessibilitat. I bé, són xicotetes coses que faciliten la vida de tota la gent de Beniparrell. També ens han explicat les desperfectes que tingueren en un mur de contenció en les pluges, i nosaltres ja en el seu moment vam anunciar que des de la Diputació aquelles quantitats que no cobriren el Ministeri i la Conselleria, ahir estaríem en el fons d'emergències per a fer-ho realitat.